Veig els rius, veig les valls i com l'aigua sempre cau al mar. Veig el cel que un dia és blau i un altre gris i tapat. Doncs bé, divendres al vespre a Can Borrell el cicle Revers ens porta l'últim indi, acompanyat d'un maridatge de vins del celler tal com Raixa. L'últim indi és el projecte de l'Eduard Costa, que ens acompanya avui al Cafè del Matí. Eduard o Edu? Bueno, Eduard, Edu, aquí és el vincle que fem, no? Com ens sentim còmodes, sí. Molt bé, molt bé. I has vingut amb la furgo, per cert? He vingut amb la furgo, com ho saps? Has vist? Home, estic ben informada, molt bé. Bé, segon treball de l'últim indi, que és aquest projecte doncs, teu, després d'haver deixat els amics de les arts, no? Bé, com va aquest projecte tan delicat, podem dir, perquè realment hem estat escoltant aquests dies i és molt bonic. Sí, jo m'ho passo molt bé, és molt bonic, és una finestra per poder expressar i parlar de coses que estan allà dintre, o si més no, que passen per dintre i que surten amb les paraules que vaig teixint i filant allà, no? I és un viatge molt maco. Vaig acompanyat d'en Pol Maresma als pedals, a les guitarres i elèctriques i baixos, i en Carlos Llamas m'acompanya amb les percussions, vull dir que vaig molt ben acompanyat. Molt Maresma, no? Molt de la comarca, no? Tot de la comarca, quilòmetre perquè en Pol zero. Ja el coneixem per altres formacions, també, no? Amb el Sangai, no? Famosos de fa tants i tants anys, no? Sí, és fer-te la vida fàcil una mica, no? De dir, assajo al costat de casa, els músics són de casa, per tant és fantàstic, no? Sí, és fantàstic. És aquesta vida més de tu a tu, no? De fet, és un dels motius igual per al que vas deixar els amics de les arts, de dir, és que clar, tu també fas de profe, ho hem de dir. Sí, aquí, ben a prop, a Sant Cebrià. Sí, treballo en un espai educatiu que està a Sant Cebrià i bueno, és un lloc també perfecte per poder desplegar una altra cara de la música i també mostro altres coses que he fet durant molts anys, que és temes de ciència, de matemàtiques, i els nanos em connecten amb aquesta xispa, amb aquesta força de la vida que és tan palpable en ells, no? I vulgues o no també t'alimentes i ells estan observant-te tota l'estona, per tant aprenen de tot el que fas, des d'una broma fins a un límit ben clar, no? Vull dir que és molt bonic. Home, segur que deuen dir, tinc un profe que és músic. I tant, estan acostumats a moltes coses aquests nois, vull dir que... Doncs això, els amics de les arts aparcats doncs, per dur un ritme més tranquil, no? En certa manera, no? Sí, l'altre dia en Pablo em pare i em diu, papa, ara estàs molt més a casa. I dic, sí, estic molt més a casa. Vull dir que ells en són conscients, tant en Lluc, que és el gran, com en Pablo, de que la meva vida ha canviat i ostres, que bé, no?, que ho sàpiguen percebre, no? Sí. Bé, parlem d'aquest segon disc, que realment, doncs, això, no?, que et deia, que l'hem estat escoltant aquests dies, i parles molt, doncs, de la natura, d'allò que t'envolta, de les dones, de la terra. De fet, la terra és dona, no? Sí. De fet, és agafar els elements de la natura. Els 4 elements, no? Sí, és jugar amb aquests elements i com que tu el que vols és agafar un vincle amb l'oient a partir d'una anècdota, d'una història, doncs els elements de natura a mi em van molt bé per poder explicar coses. Llavors el viatge de l'illa de les papallones doncs, és una illa al mig del mar amb papallones i allà puc explicar una història, o les dones de la mar, que em permeten explicar el vincle de la gent de mar amb el mar, o les dones muntanya, no?, que són aquestes dones que viuen, que fan els remeis, que es dediquen a guardar la muntanya i que ens recorden aquest vincle que tenim amb la vida. Per tant, cada cançó té el seu propi llenguatge i el seu propi camí, però tots mamen d'aquests elements molt, molt universals que em van molt bé per explicar. Dones muntanyes són totes aquí, veiem, sota la lluna veiem, som la mirada, la fletxa, el destí. És molt poètic, molt revers, no? Sí, exacte, molt revers, i tant. Com m'ho va explicar en Miquel, que muntava en el revers i que tenia ganes de que hi anéssim, vaig dir, doncs mira, encaixa com anell al dit, no?
serà maco. A més serà bonic aquest tu a tu i el poder interpretar allà a la Masia de Can Borrell, doncs, amb aquesta proximitat que m'agrada i a més hi ha una part sensorial que és el maridatge de vins i poder posar música als vins que la gent provarà després, doncs és com un tentacle més, no? És com un pas més. Hi ha aquest bany sensorial que fa la música més aquest bany interior que és poder degustar un vi i tot el paisatge que té, no? Llavors, si tu pots posar música mentre la gent està degustant un vi, jo crec que és la cirereta del pastís. Super sensorial, no? Sí, molt sensorial, sí. no? Sí. Anem a escoltar-te una mica. Sense dolor, la ferida es cura sola i es tanca sense dolor. Més enllà de tu i jo hi ha un lloc on tots vivim junts. Més enllà de tu i jo hi ha l'illa de les papallones. Jo vull que existeixi aquesta illa de les papallones, Existeix, sí. i tant. Sí, és un lloc on tot està en pau, és un lloc on no hi ha judici. El portem tots a dintre, aquesta illa, que passa que hi hem d'anar-hi i hem d'apropar-nos-hi, no? Jo a vegades m'aixeco al matí i dic, va, a veure, avui no jutjaré res, no? Fins i tot a vegades escric contes també, no? I hi ha un conte, sí, que bonic. hi ha un conte que es diu Paco Toretti, que és un d'aquests que va amb el cotxe menjant xiclet, amb unes ulleres de sol, que creua la contínua, que aparca per sobre la vorera, o sigui, que trenca totes les normes, no? I llavors al final del conte diu, no somos nadie para juzgar nada, no? I Paco Toretti tiene un corazón grande y bravo, no? I em venia això, no? De dir, és que no som ningú per jutjar res, no? I moltes vegades m'ho recordo i estem en el camí, És cert, jo de vegades et dic a algun amic o fent comentaris, no? Mira, no critiquis a aquesta persona perquè segur que també darrere té algun problema o alguna història, no? Aquí està. I aquí hi ha el camí que estem fent cada dia, no? I creus en el més enllà? Sí. Jo, a més, de fet, el més enllà penso que ens l'està ensenyant la natura cada dia. Quan tu veus una libèl·lula, la libèl·lula està més temps en forma de larva que en forma de libèl·lula, no? D'espiedimonis. I llavors, quan es converteix en libèl·lula un terç de la seva vida, nosaltres la veiem amb aquell esplendor, no? Però a vegades penso, jo crec que la libèl·lula no se'n dona compte que ha estat una larva durant tant de temps. Per tant, tinc la sensació que és com un altre estadi d'algú que hi ha aquí, però que és com si estéssim a dintre de la bassa i vivim a dintre de la bassa i llavors sortim de larva i ens convertim en una altra cosa i després, si hem de tornar a ser larva, doncs tornem a ser larva, però crec que veiem una part de la pel·lícula. Hi ha una part de la pel·lícula que no la veiem, no? I és tan antic i n'ha parlat tanta gent de totes les cultures diferents que a mi m'estranyaria que la gent des dels aborígens fins als indis americans s'ho haguessin inventat, no? Hi ha com un instint en aquestes coses. Molt bé. Sí. Que agradable és escoltar-te, tens una veu superagradable. Tu també, Helena. Moltes gràcies. Doncs, mira, ara, no sé, m'he quedat escoltant-te i m'he quedat així com una mica empanada, t'ho haig de dir, Bueno, podem parlar del que vulguis. De què podem parlar, a veure? No sé, que teniu un poble molt bonic. és un poble que està aquí dalt. Hem de dir que no és la primera vegada que vens a Arenys de Munt, perquè em vas comentar que havies estat a les Eixides també, no? Sí. Que es comparteix entre altres pobles i que Arenys de Munt es fa particularment a casa de la Sílvi, no? Sí, va ser una experiència molt bonica, érem poca gent però molt ben avinguts i va sortir un bolo molt preciós, perquè, bueno, són d'aquells llocs on et sents cuidat, després hi ha com un àpat, hi ha un sopar i van fer volar allà totes les cançons i va ser una bonica trobada, no? amb el poble, i a partir d'aquí jo crec que després va venir aquesta aventura amb el revers, no, ara? Mira. I bé, i mira, i estem aquí, anar compartint la música.
Bé, tu dius això, no?, que la música per tu és com un viatge, no?, que et deixes volar. Llavors interpreto que potser a l'hora de fer les lletres tu no és allò que agafes un paper i dius vaig a posar-me a escriure, sinó que tot el contrari, no? Et ve quan et ve? Sí, ve quan agafes la guitarra i comences a cantar i de cop et venen paraules i les ajuntes i les vas escrivint i llavors vas acompanyant aquest procés de que les paraules es trobin amb la melodia i vas dibuixant de què està parlant la cançó també. A vegades saps de què parla la cançó abans de que les escriguis, a vegades estàs fent la cançó i de cop dius això va cap aquí, això va cap allà, no? Vull dir que, però això és la màgia. Jo t'imagino per la natura, caminant pel bosc i ve la inspiració. A vegades sí i a vegades no. Com els poetes, no?, una mica. Ostres, he tingut alguna època que sí que passava estonetes al bosc i realment és un moment on tot va sol, no? Perquè és com que el bosc ho harmonitza tot. Però altres vegades estàs al cotxe i et dic que estàs escrivint un conte mentre estàs veient algú que t'adalanta amb cotxe o estàs a la terrassa de casa mentre els nens estan jugant a l'escalèstric i comences a tocar i et ve una idea. Per tant, no, això ve quan ve i aquesta és la gràcia de tot plegat, no? Que ve quan ve. Que bé, perquè clar, no és, crec que no ha de ser fàcil escriure la lletra d'una cançó, no? És un regalo, és un procés de gaudi, de disfrutar i quan vas veient que va agafant forma és com aquell que fa un pastís i sap ja que quedarà bo, no? Perquè hi ha anat posant les coses que el pastís necessita i sí i gaudint d'això, gaudint molt de cantar i de tocar i de compartir-ho. Hem escoltat una miqueta més. Clar que sí. Caminem acompanyats amb la força de l'amor, amb la veu del nostre cor. Caminem acompanyats amb la força de l'amor, amb la veu del nostre cor. El sol torna a brillar. És que les cançons em serveixen per preguntar-te, no? I clar, això de caminar junts, no?, buscant aquest camí de l'amor. Sí. És molt bonic, això també. Sí. Bueno, va per aquí, no? És cuidar-se, és estimar-se, no? Atendre... no sé, aquesta cançó va néixer en el confinament quan tot es veia tan negre, no? I és aquesta metàfora tan clàssica de dir darrere els núvols hi ha el sol i per més núvols que hi hagi sempre hi haurà el sol, no? I que el sol doncs és aquell lloc on jo sempre em quedo meravellat al moment de la posta de sol, que la gent faci el que faci i s'atura, no? Ara hi ha els mòbils i tothom està fent fotos, però també hi ha gent que encara observa. Un moment i observa, no? I és curiós com aquella llum en aquell moment fa que tot pari, no? I tothom vagi a buscar-lo, no? I dius, ostres, aquí hi ha alguna cosa que ens uneix o que estem fets a la mateixa pasta, perquè tots estem meravellats d'això, no? I aquesta pasta és l'amor i si algú doncs tira una bomba o fa el que hagi de fer potser és que s'ha separat de l'amor, però el que està buscant en el fons d'alguna manera és això, no? Vull dir que tornem allà mateix, que tot és l'amor i s'ha cantat tota la vida i des de totes les cultures també. El que m'agrada molt és la sonoritat que tens també i a l'hora de cantar, a part que el disc sona superbé, no sé on l'heu gravat, però sona superbé. A casa d'en Pol. A casa d'en Pol, sí, molt bé. Hem comproduït el disco i ell treballa molt fi i és multiinstrumentista, per tant podem tocar amb el piano, pot tocar el contrabaix, pot tocar el baix, pot tocar... I això és un regalo, perquè tens idees al cap, cada cop comentes amb en Pol, de seguida et llegeix i de seguida ho podem posar en matèria, no? En forma de cançó. I això és molt divertit. Bé, sonoritat em referia també perquè fa servir a la boca com a so, no?, musical, no?, de... Sí, no? sí. Més enllà de la boca com a aparell fonador de paraules... Exacte, que bé que ho expliques. Sí, també hi ha el que podem fer altres coses a part de paraules, no? A part dels us i els as i dels la-la-las, doncs també podem fer les emes, no? Les emes tant de mare, tant de nana, tant de dormir, que bueno,
A mi m'agrada molt escoltar a vegades nanes i cançons d'altres cultures i recordo una nana del poble inuit, de l'Àrtic, en el lloc més fred del món, no? I senties un tambor fet de pell de foca, pam, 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 i la mare cantant paraules però cantant sons així, no? I veus que realment... vaig una vegada llegir un article d'una universitat d'Estats Units que deia que tots estem cantant la mateixa cançó, que a tot arreu del món els moviments melòdics de notes tenen moltes similituds. Per tant, en el fons podem estar molt separats, però a la vegada la música és una cosa que ens agermana molt, perquè estem utilitzant la mateixa eina i el mateix plaer en els salts a nivell de notes, no? Vull dir que... No sé, per mi és com molt ancestral, no? Sí. Això que deies, no? Com que els índios, no? A l'hora de... Sí. Ja ho feien així, no? Sí. No utilitzaven la paraula, no? Sí, exacte. I de fet, quan tu escoltes una cançó ara disco que triomfa i que agrada, sí. Els tambors que hi ha al principi són tambors totalment... brutals. De la terra, el que passa que els hi pots un filtro i li faig un panorama i els hi poses unes bones reverbs i de cop, o aquest so cinemàtic de pel·lícula, no? Ara tu vas a veure una pel·lícula i sembla... Però estem tirant d'allà mateix, del que ens connecta de l'ADN que tenim, no? Si et motiva tu i et motiva un tio de l'altra punta de món és que tenim el mateix ADN musical, d'alguna manera. Per cert, parlant dels índios, l'últim indi, ja t'ho deuen haver preguntat, però a mi m'has de dir per què l'últim indi. L'últim indi és un personatge que surt a una cançó, que és la que dona títol al grup, sí. Que m'agrada molt la imatge poètica d'algú que feia senyals de fum. I quan tu fas senyals de fum és perquè hi ha una voluntat de comunicar, i l'últim indi té això, ganes de comunicar i de comunicar les cançons. L'últim indi el que no sap és si hi ha 10 milions d'índios escoltant a l'altre costat o en queda un. El poètic d'ell i el romàntic d'ell, perquè m'agrada aquest punt romàntic, és que no ho sap, però fins i tot no sabent-ho no deixa de posar llenya al foc, no? I a mi m'agrada molt això, de dir no està vinculat al resultat del que està fent, sinó que ho fa perquè sap que ho ha de fer, no? Des d'un lloc molt, molt lleuger. I m'agrada, és molt poètic. Sí, i ara estàvem escoltant ocellets i tot, eh? Sí, dalt del teu arbre. Dalt del teu arbre, i tant. Allà dalt t'hi fas la casa i t'hi fas el niu. I l'ocell es posa a la branca i salta. I no té por de saltar. I això és alguna cosa que jo a vegades em recordo. De fet, totes les cançons són per recordar-me coses que dius, hosti... La infantesa? Bueno, em recordo coses que em va bé recordar. Quan tu fas un canvi vital a la vida tens por a vegades, quan canvies de cosa, no? Quan surts d'una zona de confort. I l'ocell, quan salta de la branca per primera vegada i fa el seu primer vol, ella sap que volarà, però no sap com ho sap. Però ho sap, i en aquell moment s'entrega al vent i mou les ales. Llavors, quan tu fas un canvi, o quan tu decideixes anar per aquí, o quan... Doncs és aquest instint. I a mi m'agrada molt aquest concepte de l'instint. Sí, tu saps quan sap que les figues estan òptimes per menjar? No, quan hi ha una picada d'un ocellet. Doncs mira, aquest és el millor instint, no? Veure que hi ha algú que ja sap apreciar que estan a punt. Bueno, en Mitchell, per cert, a Miquel, que li dius tu, jo el conec més per Mitchell, em va dir l'Edo Costa és un amor, i realment nosaltres hem pogut comprovar que és així, eh? Gràcies. Sí. Gràcies, Elena. Doncs l'Edo ve acompanyat d'un ukelele, és? És un guitarrele. Un guitarrele. Sí, en lloc de 4 cordes en té 6, com una guitarra, i permet tenir, doncs, una mica més d'harmonia que un ukelele. És com una guitarra, però amb aquest so de guitarra més petita, és més com un charango, com un un timple d'aquests canario, però bueno, és una guitarra petita que sona superbé. Sí, un roncoco, hi ha tanta varietat I a mi m'agrada el so d'aquest instrument, és econòmic, és fàcil, és a l'abast de tothom, i permet fer filigranes, vull dir que... Llavors avui... Que xulo, què ens faràs? El portava i tenia ganes de fer les dones de la mar, que jo sóc de Sant Pol, bueno, vaig néixer a Banyoles, però ja fa 7 anys que visc a Sant Pol de Mar. A prop del mar, doncs? A prop del mar, no? i
I bé, és bonic veure aquest paisatge de la sorra i pensar que abans, a part de les platges i les ombreles i els parasols, hi havia les dones que filaven, les xarxes que tornaven als pescadors. Llavors, un dia, doncs, mirant al mar, va sortir la cançó de les dones de la mar. Doncs per vinga. tant, podem tocar-les. I tant que sí. Afinaré el ritual aquest d'afinar la guitarra. Que per ser a Dones de Muntanya també hi ha una noia al final de la cançó que recita un trosset, no? Sí. No sé si hi ha alguna altra cançó més, potser que m'hagi... És la Teresa. La Teresa Brossa és una dona de Sant Pol de Mar, de la Vall de Borinons, i té un vincle amb la terra molt potent. Sí. Jo soc molt amic del seu germà en Buri, i em va venir al cap en el recitar d'aquesta cançó, i va ser perfecte quan ella es va animar, no? Home. I ha quedat molt bonic. Home, a mi si em diguessis, Helena, mira, que vull fer una coseta, què tal? Home, jo també et diria que sí, encantada de la vida, de veritat, jo. Tot el que sigui fer coses noves també m'agrada. Que bé. Doncs vinga, anem cap a la mar amb les dones. Les dones de la mar. Les dones de la mar van filant la tela, el seu fil és daurat, trenant el mar i terra. Llàgrimes i alegries, amors i melancolies, retrobades i petons, a la sorra són més bons. El mar va cantant cançons d'aigua i sal, melodies de corall per qui estigui escoltant. Les dones de la mar van filant la tela, el seu fil és daurat, enllaça mar i terra. Una tela tan antiga com el mar i les estrelles, i elles van filant, criant, teixint, cantant, i els dies van passant, filant des de la sorra, entre calma i temporal, per qui estigui escoltant. Diuen que qui les sent cantar són com l'onada fresca, una onada de sal, d'amor, llum i tendresa, i elles van filant, filant des de la sorra, criant, teixint, cantant, per qui estigui escoltant. I elles van filant, filant des de la sorra, criant, teixint, cantant, per qui estigui escoltant. I elles van filant, filant des de la sorra, criant, teixint, cantant, per qui estigui escoltant. La, la, la. Van filant, filant des de la sorra,
triant teixint cantant per qui estigui escoltant. Merci. Bueno, hauríeu de veure l'Edu amb els ulls tancats, com canta amb aquest sentiment, que xulo. Edu, moltíssimes gràcies. Un plaer, Helena. I que vagi molt bé el concert de demà a Can Borrell. Gràcies. A tu, a tu.